En el 50è aniversari de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, celebrat a Mestalla, milers de músics han batut diversos rècords Guinness de major ensemble d'instruments i de major nombre de bandes en una desfilada. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha assistit a aquest acte acompanyat del conseller d'Educació i Cultura, Vicent Marsà. La Comunitat Valenciana és, sobretot, música, és bandes de música. Gràcies als músics valencians per unir a la nostra comunitat, al nostre territori, des del nord, des del sud. Puig ha donat les gràcies a tots els que fan possible que en cada població valenciana hi hagi almenys una banda de música. I ha destacat que les bandes són un lloc d'aprenentatge, però sobretot una escola de convivència. I la banda i la societat musical és un lloc d'aprenentatge, és un lloc d'educació musical, però sobretot és una escola de convivència, una escola on s'aprèn els valors que ens han d'unir com a valencians. A més, el president de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, Pedro Rodríguez, ha recordat que el Consell va declarar aquest divendres a les societats musicals com bé d'interès cultural, que considera el major reconeixement i el major grau de protecció que un govern pot fer per un sistema cultural en la seva terra.